Ens trobem a la tela al Museu de Ciències Naturals de Granollers, on des de l'any 2019 compten amb una exposició permanent que permet apropar amb rigor la ciència a petits i adults i alhora despertar la curiositat per investigar i conèixer la natura. Tu investigues és el nom de l'exposició que té per objectiu despertar l'instint investigador dels més menuts i també dels pares que els acompanyen. A banda, també en aquesta exposició podem conèixer les quatre àrees d'investigació del Museu de Ciències Naturals de Granollers. Aquestes quatre àrees d'investigació d'aquí del Museu de Ciències Naturals de Granollers que podem trobar a l'exposició i com estan reflectides en els diferents espais? Hola, bones. Aquí tenim les quatre àrees d'investigació, que comencem amb les papallones, després continuem amb els amfibis, després amb els micromamífers i per acabar veiem l'àrea d'investigació dels ratpenats. En aquesta primera àrea, la de les papallones, com poden interactuar els nens? Com poden descobrir l'àmbit de les papallones? Aquí el que fem és que els nens primer han de descobrir com són les papallones i tots els seus estats i com van evolucionant, i després el que fem és un joc interactiu en què hi ha papallones amagades per la sala i els nens les han de trobar. I llavors el que fem és veure una mica quina alimentació té cada papallona i quines podrien estar amb més risc d'extinció o menys risc d'extinció, perquè el canvi climàtic és un tema bastant actual i així els anem introduint també. El que tenim a l'àrea dels amfibis i juntament amb els rèptils, ja que també els tractem una mica, i en petit comitè també una mica els ocells, aquí el que fem és una mica de joc interactiu primer, en què han de trobar també diferents espècies d'animals, i llavors el que comentem sobretot és d'on venen els ocells, i també comentem una mica les diferències entre els amfibis i els rèptils perquè vegi les diferències, ja amb el tema de respiració, amb el tema d'on crien, com crien, etc. Dani, també parlàvem abans dels efectes del canvi climàtic i les amenaces que té la natura. En aquest cas, aquí a la comarca tenim una espècie en perill d'extinció, el tritó del Montseny. Quina és la problemàtica del tritó del Montseny i per què està en extinció? Explica'm. Sí. Aquest és una espècie que és endèmica del Montseny, o sigui que només es troba aquí al Montseny, i això ja és un dels factors claus, però també en general tots els amfibis, al respirar per la pell, necessiten que les aigües estiguin molt netes. Per això són un bon bioindicador de la qualitat de l'aigua. I quan les aigües estan contaminades, pateixen molt més que com podrien ser altres espècies, com per exemple els rèptils. Dani, aquest és l'espai dels petits mamífers. En molts museus posa el cartell de prohibit tocar, moltes de les coses que hi ha a les exposicions. En aquest cas, els nens poden tocar, poden interactuar amb aquest bosc que veiem aquí o és millor només mirar-lo? I tant. En aquest museu el que creiem és que, com volem formar investigadors, entre cometes, volem que s'impliquin i que puguin investigar per ells mateixos, es pot tocar absolutament tot i es pot trepitjar, entrar, i igual que aquí, també a les altres sales, inclús a la cova de ratpenats també. Aquí dius que poden trepitjar, poden entrar, troben alguna cosa amagada en aquest espai? Sí, en aquest espai el que trobem són mamífers ja una mica més grans i després el que hem de descobrir és que petits mamífers costen molt de trobar, ja que són petits i tenen molts llocs on amagar. Llavors hem de trobar altres mètodes per poder-los investigar. El que aprenen és que tenim dos mètodes, que són el de les agagròpiles, que és un mètode indirecte perquè trobem els cranis dels micromamífers en les restes de les agagròpiles, i l'altre és amb un mètode directe, que és un mètode de captura, que el que fem és posar una trampa on cau el ratolí, i llavors l'alliberem i veiem, determinem l'espècie. En aquest punt acaba l'exposició Tu investigues, una exposició que a banda de donar a conèixer la natura i les quatre àrees d'investigació del Museu de Ciències Naturals de Granollers, també té per objectiu nodrir d'investigadors els projectes de ciència ciutadana que coordina el mateix Museu de Ciències Naturals de Granollers, la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya.